nous a la sala Cabanyes. S'han remogut les entranyes. A tan augusta situació que comenci la funció. En Rodri el gran ateu, d'idea no en té tanta. Tan sols pren un text seu, una obra dels 80. Nimfes en biquini i uns nens en pijama. Perdoneu-me que al·lucini, això no es veu cada setmana. Tornem a ser el Mataró, per poder tocar el consol, aquells que sense miraments ens omplen de patiments. Com els porta per vells, la veu del poble. Visca el porta per vells! Visca!